Estem a Rafelbunyol, localitat de l'Horta Nord, on des de fa 6 anys té lloc un festival anomenat Rafelbunyol Final del Trajecte d'Art Urbà, on els protagonistes són els grafitis. Així trobem l'art abstracte de Copla, artista uruguaià, el del reconegut artista David de Limón o la Nena Guapa. Molts dels artistes de la comunitat que han participat des del principi són grans figures dins del món del grafiti. L'objectiu de l'Ajuntament era el de fomentar les formes d'expressió a través de l'art i per això es celebra de forma anual a finals de setembre o principis d'octubre, coincidint amb les festes patronals de Rafelbunyol. L'Ajuntament va decidir aprofitar tots els metres de paret que envolten el camp de futbol local per a dur a terme aquesta iniciativa i mai queden llocs sense pintar. A Rafelbunyol Final de Trajecte hi ha espai per a obres de fantasia amb dracs i herois, personatges més famosos o per a la crítica social. El més important és expressar-se a través d'una mirada diferent, l'art.